can help with Santa's sleigh. Reggie the Christmas reindeer, he's happy, happy, happy today. Reggie the Christmas reindeer, he can help with Santa's sleigh. Reggie the Christmas reindeer, he's happy, happy, happy today. Quines banyes de rem més divertides. Sí! I per cert, quin és el teu menjar de Nadal preferit? El meu és l'escudella. Boníssima! El meu la botifarra amb mongetes i els torrons, el pa, el formatge. Apa, quina golafra! Ui, golafra jo? Els cussons són els nenes i nenes de primer. Ens ho diuen amb la seva nadala el caganer. Un aplaudiment molt fort.